els departaments de justícia, no sé, potser perquè les togues són iguals que fa molts anys, o potser perquè les reixes dels centres penitenciaris d'adults són similars de fa molts anys, o no sé exactament per què, però hi ha una espècie de sensació de que no hem variat, quan en realitat em plau de dir-vos, jo crec que en moltes coses d'aplicació de noves tecnologies som capdavanters. Serveixi també per dir, no ho diem en detriment de persones d'altres departaments que puguin estar fent en aquests moments accions molt interessants, eh? I saludem de manera especial i efusiva els representants de l'administració local que sabem que també estan avui aquí en aquesta jornada. Però els dic que ens agrada ser els anfitrions, ens agrada ser els que donem pas en aquesta jornada, que no és tampoc la primera, sinó que concretament és la segona jornada de bones pràctiques de gestió del coneixement del Departament de Justícia, per explicar les nostres experiències i tant de bo que els hi siguin útils a tots vostès. Per dir-ho d'alguna manera, fa temps que un conjunt de professionals del Departament de Justícia, en relació i en vinculació amb el Centre d'Estudis, mostren un interès, jo diria que interès apassionat, a més, per com fer de la important inversió que en matèria de noves tecnologies està fent el Departament, insisteixo, no només instruments d'acumulació de dades, no només la possibilitat de tenir bases de dades molt més potents i alimentades i actualitzades del que hem tingut mai en el passat, sinó l'anàlisi d'aquestes dades, la relació, la contraposició, el debat entre diferents professionals interessats en un àmbit concret, aquestes comunitats que els hi hem dit comunitats de pràctica del programa Compartim, i que finalment d'aquest treball n'esdevenen productes concrets, productes que els hem traslladat a paper perquè es vegi realment la quantitat de temes que els diferents grups, les diferents comunitats de pràctiques han treballat i finalment en què ha esdevingut. Els hi faria la reflexió, tal vegada entre experts com són tots vostès és una obvietat, però és allò de la informació individual i fins i tot col·lectiva, posada a disposició de la col·lectivitat, no és igual a coneixement. I per tant, el que es fa amb aquests grups i amb aquestes comunitats de pràctiques és intentar demostrar una cosa que, per la prestació del servei públic, per la modernització del concepte de quina és l'obligació de prestar el servei públic amb la màxima qualitat i amb els millors dels coneixements i amb la base intel·lectual més important que puguem establir, doncs posar a disposició bons serveis públics en l'àmbit del nostre departament. I això va des de l'aportació que em sembla importantíssim i que haguem pogut fer en el treball col·laboratiu en la línia del portal Justícia, la plataforma tecnològica d'E.Catalunya, que ha llançat el conjunt de la Generalitat, a l'aplicació del programari lliure en els jutjats de pau, que també és molt important. És a dir, que hem intentat que aquests elements no fossin només grans temes que pugui fer la Generalitat en el seu conjunt, o que siguin molt visibles o de molt d'accés per la ciutadania en general, sinó també fer-ho arribar, en recordar-nos-en d'aquells que extenen l'acció del departament fins al municipi més petit, situat en la comarca de menys densitat de població i de més difícil accés de Catalunya, que són els jutjats de pau, precisament. Tant el programa Compartim de gestió del coneixement del Departament de Justícia és experiència pionera i de la que ens en sentim molt cofoia,
i que jo aprofito avui aquí en aquest acte d'inauguració de la jornada per felicitar a tots els que l'han fet possible i el lideratge que en això hi hagi pogut tenir el centre d'estudis, però també de manera molt important a tots els que des de fa anys treballen en aquest tema de la gestió del coneixement i volem posar-la a disposició, a debat, a reflexió amb tots aquells que la vulguin compartir amb nosaltres i això significa aquesta jornada d'avui. Aquest caràcter innovador entenem que això, que no serviria de res aplicar-lo, o si serviria, serviria des d'un punt de vista molt egoista del Departament de Justícia respecte a la gestió dels seus propis temes, però el que volem és precisament compartir-lo, posar-lo a disposició, posar-lo a debat del conjunt de les persones interessades per veure si en aquest contrast d'idees ens enriquim encara més, tenint en compte i insistim que el programa parteix de que l'acumulació d'informació no ens és suficient si no som capaços de esdevenir en aquesta interrelació coneixement per part de tothom. És un plantejament sincerament avançat en el que, en el fons, el que ha fet el Departament de Justícia ha estat invertir en tecnologia, trobar unes persones molt inquietes i molt incentivades en la qüestió per tal d'atrapar el temps. I jo crec que sincerament l'hem atrapat. I no només ens hem situat en el segle XXI, sinó avui per avui podem mostrar productes molt avançats en el conjunt de l'administració pública catalana i fins i tot d'aquells que ens han vingut a visitar des de fora de Catalunya i que també estan presents en aquesta jornada. Crec que podem sentir-nos orgullosos de la feina feta, però com sempre en aquests temes d'aplicació de noves tecnologies, de gestió de la informació i del coneixement, com que l'alimentació i l'actualització i la temàtica és quasi bé infinita, el gran repte és ser capaços de mantenir-ho sempre actualitzat, d'estar sempre a l'alçada, de saber que la millora és permanent, que algun dels temes que vam començar a tractar al començament ara ja són revisables i actualitzables i que per tant no defallim, no baixem el ritme, que no disminueixin les diverses comunitats de pràctiques, sinó que se'n generin de noves i que puguem estar sempre, sempre més a l'alçada dels temps. Que trenquem, que esmicolem el tòpic, com els deia, de que l'administració de justícia, el Departament de Justícia, gestiona uns serveis que són del segle XIX. Això no és així, ho veuran amb el conjunt de ponències que tenen previstes en aquesta jornada d'avui i que el conjunt d'experts vinguts d'altres administracions, del món universitari i del propi Departament de Justícia ens mostraran quin ha estat aquest resultat de convertir el coneixement, primer compartir-lo, després entendre que és patrimoni d'una corporació, d'una institució i finalment gestionar-lo com a coneixement i aportar-lo en el conjunt de companys i companyes que fan possible diàriament que el Departament de Justícia presti serveis molt avançats. Moltíssimes gràcies i bona jornada.